les obligacions a càrrec del president de la Mancomunitat del Sénia en lealtat al rei o al rei fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i aquelles normes estatutàries del territori de la Mancomunitat. Bueno, per part meva i per part sobretot dels, també dels dos alcaldes que deixem, Parlos és ja un alcalde de fa 4 anys, jo en aquest cas soc molt novell, jo fa 6 mesos que sóc alcalde, com segurament algun de vosaltres, i de Badalona també. Els tres han baixat junts, cada un som d'un partit polític d'ahir de l'Aragó, els tres, i la més important és d'ahir de l'Aragó, i ens vam baixar junts. Nosaltres hem baixat junts sempre, en la mateixa voluntat, i hem estat aquí a la taula, i des del primer dia, la veritat és que ens hem sentit superintegrats i mai us han mirat que si cada un de vosaltres sou d'un partit polític o no. Ens ha sorprès, perquè nosaltres així, com baixem el cotxe, també ho fem de la mateixa manera. I la veritat és que, ja sabeu, no sé si a les vostres comarques passa, però no és la mateixa, diguem que no és el mateix quan vas a la comarca i veus, jo sí que t'organitzes per grups, etcètera, etcètera. Aquí ens sentem diversos partits polítics sentats tots a la mateixa taula i la veritat és que fem les coses conjuntament i a nosaltres baixem en una il·lusió, a vegades quasi tan o més important com anem al nostre territori a la comarca. Molt sorprès, la veritat, molt agradament, l'invent de la taula de Sénia, primer el president Víctor i ara el comissió de l'Evaristo, i a tots vosaltres, la veritat és que és una sorpresa grata, que teníem la idea d'estar en un territori conjunt, però la taula de Sénia ens hi ha ficat a dins. Per la meva part, espero que us feu igual o tan bé com va fer Víctor el seu dia, i sobretot i bueno, pues apoyar a tots els vostres pobles com si fos el meu mateix poble, com el cap de Besen. I bueno, sobretot comptant en un equip tan magnífic que suposo que tenim i que hem aconseguit en 3 ADNs una de cada comunitat i sobretot el gerent Jaume, que jo crec que ha sigut un salt qualitatiu, suposo,